Bon dia, Bon dia. bon dia. Estem amb Marco Daniel, director de la Fundació Miró i Emmanuel Gijón, director del Museu Picasso. Fem aquesta entrevista aquí, al Pavelló de la República, davant del Guernica, perquè aquest va ser un edifici cabdal amb la trajectòria dels dos artistes. Va ser el moment en què varen col·laborar més estretament, no? I també el moment de major compromís públic, polític, directament d'ells dos. M'agradaria saber que per vosaltres, començar amb això, vull dir, aquest edifici és un símbol, per això Barcelona el va reconstruir, per això el Guernica és tan important, per això s'ha reconstruït el Segador, però què va significar aquest moment i aquest edifici i aquestes obres per la trajectòria dels dos artistes? Vull dir, per què? Me parece muy importante, gracias por la entrevista, muchísimas gracias por el suplemento, creo que es fundamental para el público de Barcelona y toda Cataluña. Fundamental también, quizás no empezar por empezó, empezó en 37, un momento que Miró y Picasso se cruzan, y se cruzan en el pabellón, y se cruzan en muchos sitios, en muchos libros, y el momento de compromiso político en plena guerra civil española, es evidente que van a vivir duramente a través de muchos eventos que vamos a hablar después, muchas amistades y por supuesto el símbolo mismo de este compromiso es el pabellón desert de la República con Guernica, con Le Faucheur, etc. A pesar, hablaremos después porque esta exposición sobre una amistad, unos compromisos, unas fascinaciones comunes, un respeto entre los dos que empieza aquí en Barcelona en 17. Y que va a finalizar al final de la vida de Picasso en 73. Pero por supuesto, es un momento crucial: Guernica 37, la Guerra Civil, y Marco sigue. De veritat, moltes gràcies per la entrevista. El lloc no podria estar millor triat per una conversa sobre l'art d'aquests dos artistes, Miró i Picasso. Els dos van fer públic el seu compromís social i polític de la manera més clara i més evident en aquest edifici. En aquest edifici que en si ja és una expressió del compromís de la República de participar en una exposició universal en un moment de plena guerra civil. No estava gens segur que podrien fer-ho per la dificultat de la situació, per tots els problemes que hi havia amb la guerra, pel patiment de la gent a Espanya, però es va decidir que era imprescindible demostrar al món que Espanya, la República, era un país democràtic, amb grans artistes, amb una gran cultura, no només la del moment, sinó també històrica, que anava alineada amb aquesta visió contemporània, moderna, del segle XX. I Miró i Picasso, els dos, van fer les seves aportacions per a aquest edifici amb aquesta visió realment de voler participar en aquest acte. Ells varen fer una obra compromesa i revolucionària amb un tipus d'art compromès i revolucionari i que la majoria de gent li costava d'entendre encara. De fet, encara avui li costa d'entendre. Fins en quin punt, com pot ser revolucionari i compromès l'art? El arte tiene que reproducir la revolución o el arte tiene que ser revolucionario en sí mismo. Por supuesto, para Miró, para Picasso, el arte es revolucionario. Lo decía Arthur Rimbaud, se adelanta la revolución. Si no, el arte es realismo socialista de la época, es el arte de Hitler, de Göring, el arte que imita. Por supuesto, el arte es. Pero creo que he conocido yo personalmente a gente, poetas que habían visto el pabellón de 37. Por supuesto, ha sido una revolución interior, ha sido una revelación este arte, bueno, esta pintura tan enorme de Picasso en blanco y negro y todo lo pabellón, las esculturas de Julio González, etcétera, etcétera, y la arquitectura moderna de José Luis Sert, modelable enfrente de los pabellones alemán y de la Unión Soviética, muy, muy clásica. Pero es algo tan importante y los debates se escriben en la época, criticando por algunos la actitud del realismo socialista de Zhdanov y pretendiendo
En la misma época, Miró Picasso tienen los mismos amigos poeta, Tristan Tzara, André Breton, Paul Éluard, Georges Junier, muchos otros, que escriben poemas alrededor de la guerra civil, pero no son poemas militantes, son poemas en relación con la guerra civil. Novembre 36 de Paul Éluard, ilustrado con por ambos artistas. Y es importante que el arte sea en sí mismo una revolución. Aquest tema és realment molt important. Emmanuel ja ha mencionat aquests pavellons de la Unió Soviètica i de l'Alemanya nazi que estaven a pocs metres del pavelló espanyol, de la República. I aquesta relació és importantíssima, no? Que els dos pavellons enfrontats, mirant-se, altíssims, molt, molt grans, molt opulents, plens de simbolisme totalitari, i l'edifici modest, racionalista de cert, modest en quant a mida, però al mateix temps molt ben pensat, molt ben desenvolupat, que hi ha una transparència de l'espai. Estem aquí a la planta baixa, que és totalment oberta als elements, el Guernica darrere nostra. Aquí endavant hi havia la font de Mercuri, de Calder, que ara també està a la Fundació Miró. I tots els elements que hi havia aquí dins tenien una relació amb aquest missatge d'un missatge democràtic, no? Que a l'entrar es veia directament la planta de l'edifici, pujant la rampa es veia l'alçada de l'edifici. L'edifici s'autoexplicava al visitant, no? I passant per dins de l'edifici també es podia tornar a veure la construcció misma amb materials industrials, contemporanis, estàndard, que no estaven camuflats, no? Sinó bigues pintades, però no cobertes. I a l'arribar a l'escala de la baixada de la segona a la primera planta, es tenia endavant aquest gran símbol, no, de la independència catalana del segador de Miró, no, que estava amb la mà aixecada saludant el visitant, amb cites de Don Quixote al costat. No? Una relació molt important aquí de demostrar la continuïtat d'una cultura transcendental i radical i revolucionària en la història d'Espanya. Ara s'inaugura l'exposició que marca l'amistat d'ells dos. L'exposició vol mostrar aquest efecte revolucionari. De quina manera se pot l'exposició pot portar els artistes cap avui, vull dir, cap a aquesta mirada. Poden tenir encara aquesta mirada revolucionària, Miró i Picasso? Allà és una cosa més historiogràfica, vull dir, la mantenen? Sí, l'element principal aquí és l'amistat entre els dos, que els dos es van trobar i retrobar en molts moments de la seva carrera, i el que els fa tan moderns i contemporanis ara és la seva actitud respectiva, diferent en cada cas, de com trencar amb les tradicions de la història de l'art i de fer un art realment nou, que Miró en va parlar, no?, de l'assassinat de la pintura, no? I aquesta visió de realment trencar amb totes les convencions de l'art del passat i de crear noves maneres de veure el món i de compartir aquestes noves maneres de veure el món amb el públic. Molt interessant aquí també la relació que hi havia entre Miró i Picasso, que Picasso era, tenia una dècada més, Miró l'admirava, però mai no el copiava. No? I en aquest sentit, la relació, l'admiració de Miró per a Picasso era importantíssima. Creo que es importante exposición evidente, que tiene la evidencia de la poesía, como decía sus amigos Paul Éluard, una exposición necesaria sobre la amistad, sobre la complicidad, sobre la fascinación, pero por supuesto son dos genios
los genios ligados a Barcelona, es también una de las razones de esta exposición que queremos compartir con todo el mundo, pero dos personas que han inventado sus propios mundos, que son dos mundos diferentes. Se habló mucho del Miró Monde, del mundo de Miró, pero de Picasso son mundos que se siguen, que no se parecen y que siempre son Picasso. Los lenguajes al nivel de la técnica de los colores no son diferentes. Y a pesar de eso, no es una exposición diciendo eso, se parece a pensar que hay muchos cuadros que pueden dialogar sobre muchísimos temas. Pero, por supuesto, comparten muchísimas temáticas, muchísimas fascinación, algunos odios por las dictaduras, por Franco, por, gracias a Alfred Jarry, por ejemplo. Algo tan importante. Se encuentran en 17 con los ballets rusos aquí en Barcelona, se vuelven a ver muy, aparte de una más frecuente en París a partir de 22, y durante estos años tan importantes de Entre dos guerras, que es una época a nivel de la creación poética artística tan enorme, pero época también trágica, después del gran caos de la Primera Guerra Mundial y antes del Holocausto y todo eso, y en época de revolución. Quiero decir que esta época, a partir de la final de los años 20, la saciedad de la pintura, que los dos no son los únicos fascinados por cambiar la pintura, revolucionarla, matarla, quizá. A partir de la saciedad de la pintura, según Joan Miró, quiero decir, el uso del collage, el uso del mal pintar, el uso de objeto encontrado, que lo hacen los dos con dos maneras diferentes, pero los dos se cruzan en las mismas revistas y se cruzan en las mismas exposiciones y se cruzan con los mismos amigos. Y en este caso se cruzan también que los dos quisieron crear un museo en Barcelona, quisieron tener una presencia en Barcelona. I el primer Picasso, a través de Sabartés, que ara se compleix en el 60 aniversari, no?, de la creació del museu, i després Miró, el 75, va inaugurar la Fundació. Són dos centres molt diferents, tots dos amb la mateixa voluntat de que el públic de Barcelona conegués l'art contemporani i la seva obra, però que no havien col·laborat fins ara. Barcelona no és l'única ciutat on hi ha museus monogràfics, hi ha molts en París, hi ha molts... Pero dos museos que han sido un acto de generosidad, de amor con la ciudad de adopción para ambos y para Picasso, en particular andaluz. Picasso, que ya en 19 empezó a dejar por primera vez cuadros a una institución pública y que a partir de la muerte de su hermana en los años 50, en plena época franquista, decide tener este museo, gracias a sus amigos, gracias a Sabartés. Yo siempre quiero explicar dentro de todo el proyecto científico-cultural del museo que el centro no es solamente las épocas de formación de Picasso aquí en Barcelona, esta época azul, es una creación del viejo Picasso contemporáneo. Y es, esta generosidad de Picasso hay que enseñarla, que es la de Miró. Es una exposición sobre la amistad, hemos dicho, sobre las temáticas, las técnicas, pero también es una exposición sobre la generosidad de ambos para la ciudad. Yo diría que sería difícil hacer esta exposición en una otra ciudad, gracias a la riqueza que nosotros dos tenemos, a los intercambios que podemos hacer entre las nuestras instituciones. De hecho, creo que la Armenina la veíamos a la Fundación Miró y la constelación, diguéssim, la veíamos al Museo Picasso, ¿no? Fem aquests moviments, molts moviments d'obres entre nosaltres, i això també és un altre element en aquesta història. Per una banda, l'amistat entre els dos artistes, però també l'amistat i la col·laboració entre nosaltres, perquè sense la col·laboració dels nostres equips, no, això no seria possible. Hem de tenir en compte que aquest projecte Manuel i jo vam començar a parlar-ne fa 5 anys. Fa 5 anys? Fa 5 anys. Sí. Són projectes que requereixen molt de temps, de maduració, de desenvolupament, per arribar a una realització tal com ara estem a punt de presentar al públic. Crec que això és molt important perquè també hi ha una capacitat d'investigació i recerca als nostres equips que es ve complementada per totes les aportacions d'investigadors internacionals, la generositat de molts centres internacionals que ens presten obres importantíssimes que
poques vegades o mai no han vingut a la ciutat de Barcelona, i d'aquesta manera, no només en aquest nivell de trobar-nos amb obres mestres realment espectaculars, als dos museus de Miró i Picasso, al mateix temps, això és un fet absolutament insòlid. Són històries que se mesclen, és una única exposició entre dos sedes. El problema, que no és un problema, és de tenir també un principi o un final en cada sede que se mesclen i que se, por fin se pot veure cada un. Le but que hemos y hacemos todo para que la gente van a ver las dos exposiciones el mismo día, en varios días, etc. Pero antes de hablar de este recorrido que se mezcla, porque hay temáticas, etcétera, la cronología, porque por fin, del principio al final, se puede leer, hay varias lecturas de la historia, como tiene que ser, que el arte no es monolítico. Hay que subrayar que es una exposición enorme, con muchísimas obras maestras, 250, que tenemos más de 70 obras inéditas, en el sentido que no habían venido aquí, y han venido de peso, como la danza de la TED, como la masia para, que viene al museo, y mucho más obras. Eso es importante también. Una exposición no se hace con ideas, se hace con obras de arte. Y otra cosa, hay 130 obras que viajan de un museo a otro, y las obras más de peso, las meninas, la más grande que nunca ha viajado aquí, el famoso Arlequín, y al revés, hay muchos préstamos, y siempre es diferente de mirar un cuadro en un sitio y de mirar en otro sitio, siempre la visión es diferente, el relato es diferente, y creo que es muy agradable que el público de Barcelona puede mirar cosas que había tenía la costumbre de ver un sitio, de ver otro sitio. Y eso, esta mezcla, este intercambio, es ya fabuloso. Els dos museus, diguéssim, tenen bàsicament un públic internacional, és a dir, són dos artistes internacionals, però el públic local sempre ha estat una demanda, vull dir, sempre heu volgut tenir més públic local i que revisin una mica això. Pot servir això per fer una crida de dir, ei, que tenim aquests artistes aquí i les heu de tornar a remirar? Sens dubte. Aquesta exposició serà un esdeveniment per a la ciutadania de Barcelona, de Catalunya, d'una manera molt, molt especial, perquè no només per totes aquestes obres, no, les 130 que es mouen entre institucions, les 76 que són inèdites, 250 obres, tota aquesta riquesa en si ja val la pena. Però, sobretot, la relació entre els dos artistes mai no s'ha pogut veure en aquesta ciutat. I aquesta relació és realment especial. No? Nosaltres ja hem parlat de l'amistat, no? I es veu el diàleg entre els dos d'una manera que és impossible fer només amb llibres, reproduccions o visites consecutives. Al veure el diàleg directe dels dos artistes als dos museus, això ens dona un punt diferencial que realment és especial. Te contestaré de tres maneres muy factual. Vemos desde el Museo Picasso que tiene una programación muy centrada sobre esta relación de Picasso con Cataluña, con Barcelona. Los últimos años el público, es normal que tenga un público internacional con 1 millón de visitantes más, si no, no llegaríamos a 1 millón y vivimos de eso además y es normal. Pero el público de Barcelona ha subido muchísimo los últimos años y no solamente por la pandemia, por esta programación ligada a eso, llegando a 20%, o las exposiciones de arte contemporáneo como Carmen Calvo en Diálogo ha hecho subir todo eso. Otra cosa a nivel más factual también, haremos después de la inauguración, por ejemplo, un día entero de puerta abierta, totalmente gratuita para los públicos. Y tercer punto, seguro, porque ya el periódico nos invita ya con antelación, y seguro que es una exposición que va a tener mucho éxito. Gracias a vosotros, de la prensa, gracias a la televisión, etc. Y eso sabemos mucho. La ayuda que nos apoya y siempre cuando hay artículos, etcétera, que permite que el público local, sobre todo el público local, venga al museo. Pero es importante decir que esa exposición con obras de peso que nunca se va a volver a ver y que hablamos de algo
una amistat, és important l'amistat, que empezo aquí. Aquesta exposició marca molt la relació d'amistat i la relació en Catalunya, perquè ells, de fet, es coneixien per la relació en Catalunya, diguéssim, però tant l'obra d'un com la de l'altre, realment, aquí on despeguen, diguéssim, és una mica París, és una mica França. Però quin paper va tenir Catalunya amb l'evolució dels dos artistes? Realment, què marca Catalunya i Barcelona amb l'obra d'ells o en relació a el que marca tot l'entorn parisí i francès, que és molt més, en aquell moment, molt més la seu de l'art, no? Un altre cop estem aquí, en aquest pavelló, perquè els anys de la Guerra Civil van ser el període més llarg que Miró va viure fora de Catalunya. Anava a París als hiverns i tornava a Mont-roig del Camp, a Tarragona, als estius. Mantenia la seva presència a Barcelona. Per a ell aquesta relació era essencial. Ell va néixer a Barcelona i està ara al cementeri de Montjuïc. Aquesta vinculació amb la ciutat de Barcelona és claríssima. També per la manera en què ell va entendre la seva obra com l'obra d'un català universal, no? I per a ell París representava el món de l'art internacional, universal. I allí es va trobar no només, òbviament, amb Picasso, sinó també amb artistes de tot el món, i poetes, músics, l'interès per l'òpera, la dansa, el teatre. Tot això era tan interessant i tan visible a París, però també eren coses que, de fet, els connectaven aquí. No? La primera trobada al Liceu, el 1917, era just aquest vincle amb la ciutat. A l'exposició també tenim una secció que parla molt concretament d'aquesta relació directa que tenien amb Barcelona, amb la Barcelona del noucentisme. Però després també Emmanuel ha parlat del període entre guerres. Aquest també era el moment dels Amics de l'Art Nou, un moment en què Barcelona, gràcies als artistes i intel·lectuals, entre els quals Miró i Picasso, volia presentar-se a escala internacional com a ciutat internacional, una ciutat progressiva de cultura, indústria, tecnologia, no només art, però realment una ciutat molt moderna. I aquesta modernitat de la ciutat també és un element molt, molt important per a la vida dels dos. Picasso ha vivido aquí, però por fin ha decidido crear su museo en Barcelona, ha mantenido amistad hasta el final, gracias a quien el museo se ha hecho, Zabartes, por supuesto, pero sí, los Gaspar, el notario Noriega, etcétera, etcétera. La mayoría de esta gente son gente que habían participado a esta aventura intelectual, artística, revolucionaria de la Segunda República. Adlan, los Amics de lo Nuevo, hay por supuesto Miró, hay Cert, hay Prats, hay Foix, muchos más. Picasso expone la primera exposición revolucionaria que hizo Picasso en Barcelona, es en 36, en la víspera de la Guerra Civil, junto con Porello, que viene aquí, todo está muy ligado. Todos estos mismos intelectuales, la mayoría se reencuentran en la posguerra a través de Dawalset, a través de la modernidad de la época, y son ellos mismos que, no todos, pero que son al principio de la Fundación Miró y del Museo Picasso. Todo eso se cruza. Eso. No olvidar que Picasso no salía del último viaje que hace en España y en Barcelona es en 34, pero mantiene mucha amistad. Había que ser español, catalán todavía más, para tocar a su puerta, que era un poco una puerta cerrada para entrar, y seguía teniendo mucha amistad, que sea en París o en la Côte d'Azur, al final, en los últimos años de su vida. Esta relación me parece es fundamental para explicar, y estos amigos catalanes que están
que han hecho todo para que estas dos fundaciones se hagan, porque no es tan evidente, sobre todo en 63, y hay los prolegomen para eso, en plena época del franquismo, a pesar que es una cosa que se evoluciona poco a poco, pero y para la Fundación Miró tampoco no ha sido... Todavía en la época se podía quemar algunos cuadros grabados de ambos como gesto contra la democracia. Y se sabe muy bien que se ha usado en la misma época de la, antes de la transición, el Guernica como símbolo de la democracia, obras de Joan Miró, estas obras tan magníficas del siglo XX, sobre la libertad, sobre la evasión, quiero decir, las constelaciones, l'échelle de l'évasion, que nos permite de viajar en otros mundos en plena época de conflictos. També hi ha un element molt, molt important, que és el moment després de la Guerra Civil, durant la Segona Guerra Mundial, quan els dos artistes viuen molt intensament aquest conflicte europeu, mundial, i el patiment de les persones en aquell moment. I Miró produeix la sèrie Barcelona, una sèrie de litografies absolutament espectacular, que ens fa molta il·lusió que s'exposarà al Museu Picasso, perquè és just aquest diàleg, no, l'intercanvi que ens interessa també en aquest projecte, veure com es poden veure aquestes obres dels anys 40, que parlen tant d'una Barcelona pobra, on la gent tenia gana, on hi havia por, i com aquestes obres descriuen aquest moment amb molta, molta creativitat i profunditat, i veure això al Museu Picasso serà excepcional. És interessant veure com dos personalitats diferents, en situacions diferents, Picasso, que se niega a ir a Estados Unidos, que se queda en París, y es española, porque no le habían negado la nacionalidad francesa por Pétain, después no quiso porque no necesitaba. Está escondido, puede salir, pero vive un poco del marché noir, pero tampoco no expone, y bueno, es un poco intocable, pero a la época nadie es intocable. ¿Y cómo? No puede exponer, pero está haciendo creación, entre otros, creaciones literarias, una pieza de teatro, Désir attrapé par la queue, de eso, que es algo muy de conquista a través de alimentación, una crítica de esa ocupación. Y Miró está escondido entre Mallorca, Palma, con su mujer, etcétera, creando. Pero son épocas, no se sabe muy bien del futuro, cómo todo eso se va a acabar. Eren dos personalidades diferentes, pero sí que es nota que Picasso era más gran y que había comenzado molt de camins. Cuando el coneix Miró, ya él ya tiene una trayectoria, ya ha fet el cubismo, ya ha trencat casi ben tot. Vull dir, de vegades quan mires Picasso dius, què més se pot fer, perquè és que ja ho va fer tot, vull dir, jo ho tenia. Vull dir que això també per Miró devia ser una mica frustrant veure de repente que, clar, que cosa que volia fer ja quasi bé ho trobava tot ja obert, no? No hay que olvidar, a pesar que tiene 12 años más, Picasso empieza muy joven, etc. Picasso ha vivido ya varios mundos, ha vivido, ha recreado Velázquez y Goya al principio, cuando tiene 12 años. Ha recreado lo que ve en París del impresionismo, postimpresionismo de Gauguin, de Toulouse-Lautrec, inventa un nuevo mundo con la época azul. Y bueno, el cubismo no es él, solamente es Georges Braque. Pero todo y es una revolución que no dura tanto tiempo. Pero eso va a fascinar la generación siguiente, que lo dice la de Miró, la de los poetas como André Breton, que han sido fascinados por esta revolución cubista, entre otros por el uso. Y que influye el surrealismo, pero también el constructivismo, también Miró, etc. El uso de otro material para hacer collage, para hacer papier collé, para hacer todo eso. Y eso sigue una gran referencia en los años 20 y 30, el cubismo. Miró no lo ha vivido porque era un nen. Miró, d'artista jove, va fer una cosa realment clàssica dels artistes contemporanis, no? Que és mirar-se i passar per totes les etapes de l'art de les avantguardies anterior. I per a ell, senzillament, el cubisme forma part d'això. Però després del cubisme, quan ja parlem del surrealisme, els dos
tot i la diferència d'edat, estan junts, no? Estan junts obrint camins. Per a Miró, crec que molt més que res, hi havia admiració pel que feia Picasso, i ell era realment generós en el sentit que durant tota la seva vida va mantenir l'interès en el que feien altres artistes. Mai no deia, ai, m'hauria agradat inventar-me això, sinó diria, que bé, a veure què puc fer jo amb aquestes idees. No? I no li falten invencions seves, no? Tot el seu univers sígnic, tota la seva trajectòria, no? Està plena d'aquests moments de descobrir, de trencar, d'innovar, de revolucionar. I això és molt, molt interessant. També ho veiem en un moment molt clau, que és just al final de la seva vida, no? Quan ell ja ha mirat i treballat amb els artistes de la postguerra, després de la Segona Guerra Mundial, i torna a descobrir noves maneres de fer les coses, i torna, quan ja té 80 anys, a aquest lema de la seva joventut, de l'assassinat de la pintura, i s'inventen noves maneres d'assassinar, no? De ser revolucionari, de cremar, de tallar, de trencar, no? Les teles cremades, que també ensenyarem al Museu Picasso. No? Aquests moments són molt, molt especials. És important parlar del final, que és un principi per als dos. M'encanta aquestes paraules de Chateaubriand, el poeta, per parlar de l'último Nicolas Poussin, però podria parlar de l'último Rembrandt, de l'último Rembrandt, o de l'último Tiziano, i, per supuesto, de Miró Picasso. Són vivent veros, són obsessionats per la creació, i als últims anys de su vida, reinventant tot a pentir el seu món per tenir un món més espontani, pinturas hecho uno cada día, varios cada día, criticadas en su propio... Picasso lo quiso enseñar en 70-71 en el Palais des Papes, Palacio de los Papas en Avignon, Miró en el Grand Palais en 74, y son épocas criticadas porque parece hecho como mi niño, se decía en la época. Pero esta reinvención muy criticada, no tan criticada, pero criticada, y al nivel del mercado del arte, que no tenía el mismo precio, hasta una época bastante reciente, son precisamente eso que dialogan más con el arte, lo más contemporáneo, y que sigue también una gran actualidad de fresor para muchos artistas de hoy. Estem veient des d'aquí, des del pavelló, l'escultura de l'Oldenburg del Mistos, no? Que en el fons, em sembla que algú del texte del catàleg el cita a ell com a... que fa una ironia sobre Picasso i sobre Miró, no? Però és que en realitat Picasso ja va inventar la reinvenció dels objectes i Miró no només també ho va fer, sinó que a més també va utilitzar aquests colors com es pot veure a la Fundació. De quina manera són realment dos artistes seminals en l'art contemporani i posterior? I el d'ara, vull dir, què hagués passat sense ells? Tenim l'Espai 13, que és el nostre espai d'art emergent. I no et pots imaginar quants artistes joves venen i parlant, diuen, ah no, això ve de Miró. Realment hi ha un reconeixement de la importància que té Miró, que té Picasso, que tenen aquests artistes, en obrir mons creatius i noves maneres de veure el món, que ens ajuden, encara avui, a trobar noves maneres de relacionar-nos entre nosaltres i amb el món. Això, ahir no hi ha cap dubte. Jo crec que en el cas dels dos artistes, la seva creativitat continuada és essencial. No? Aquesta creativitat que també implica un compromís amb el que està passant al món políticament, socialment i artísticament. No? I aquest compromís continuat amb el que feien els artistes joves és importantíssim.
per a l'exposició del Gran Palais del 74, Miró va exposar 300 obres, de les quals la meitat eren noves, que és un fet increïble, no? I amb Picasso... Pues entonces solamente las obras recientes. Que ara això no ho deixaríem fer, perquè ara els museus no deixen que els artistes es passin la darrer, no? Se va buscar. Pero la recepción de ambos es interesante. Pues se siente también que un gran artista, un gran poeta, sabe transformar el mundo y cambiar la vida. Rimbaud y Karl Marx. Pero, no sé, algunos cuadros han cambiado el mundo. El Demoiselle d'Avignon, las constelaciones. Está muy mirado y por fin muy presentado, porque un museo sirve para cosas, no solamente para investigar, para conservar, para guardar para el futuro, para actividades pedagógicas, pero sirve también para compartir con todos los públicos. Y visitar los museos a menudo cambia la vida de mucha gente, y eso hay que decirlo. Digo eso porque también me ha cambiado mi vida. Y no sé, pensando, Picasso no está porque no le gusta M. Might, a pesar que vivía a 10 metros de aquí, a 10 kilómetros. Vas a un sitio como la Fundación Meg de Saint-Paul-de-Vence, donde la María de naturaleza, del bosque, de la María del Mediterráneo, la María de Sertes, la María de Bel, Giacometti, junto con Miró, junto con Auerbach, junto con todo eso, hizo, creo, algo que yo sé, a mí, cuando tenía 12 años, 13 años, ha cambiado mi vida. Y Miró lo ha cambiado ahí. Quiero decir que es importante de visitar los museos y de ver exposiciones así tan novedosas. Y, tornant-hi d'ahir als museus, ja s'ha passat la crisi de la pandèmia? Vull dir, ha tornat al públic? La pandèmia ens va sorprendre a tots. Ningú se l'esperava. I va ser un període molt, molt dolent per als museus, però òbviament molt més per a les persones directament afectades per aquesta pandèmia. Jo crec que aquest any és el primer any que estem un altre cop als nivells prepandèmics. I per això, per a nosaltres això és molt important. El nostre públic de Barcelona ha gairebé duplicat en aquests 3-4 anys. I, òbviament, el públic internacional segueix molt important, no només per a nosaltres, sinó també per a la ciutat de Barcelona. Crec que és important també entendre que els visitants que venen de fora venen perquè Barcelona és una ciutat de cultura, de cultura en el sentit més ampli, arquitectura, música, art visual, però també teatre, òpera, tot, no? I gastronomia, no? Hi ha tants elements que són importantíssims per a nosaltres i que són elements que compartim, tant els que vivim aquí a Barcelona com els que venen de fora. I trobar aquesta harmonia entre tots nosaltres és un dels reptes més importants per a nosaltres. La pandèmia no ha canviat les missions fonamentals d'un museu, al contrari del que alguns poden dir, a pesar que són missions de conservació, de patrimoni, de compartir, de ciència i de tenir tots els públics aquí. Per supuesto, un museu, com tots els sitios de història, participar en los debates más actuales de la sociedad, no lo podemos evitar y está bien así, sin ser una plataforma sobre eso. Nosotros nos hemos adaptado sin cambiar mucho, porque centrado siempre sobre nuestras colecciones, y esta vez hemos hecho solamente exposición a partir de nuestras colecciones, una novedosa que nos ha permitido publicar los cuadernos de Picasso que tenemos, las obras de Lola, la hermana, etcétera, etcétera, la época azul visto de manera científica. Y eso ha funcionado bien a nivel de público. Al nivel de público, hoy en día hemos recuperado nuestro millón, pero como lo decía antes, con un porcentaje de público local, quizá ha ayudado la pandemia, pero no sé, de hablar, de hecho, bus a oreille, las exposiciones, las actividades permiten, pero siempre es un combate diario, un combate de siempre, de estar aquí siempre para convencer, para compartir con todos. Pues moltíssimes gràcies per aquesta entrevista. Moltes gràcies. I cridam a tothom que vagi a veure l'exposició, bueno, l'exposició a les dues seus.
perquè realment és un fet extraordinari que permetrà veure obres esplèndides i redescobrir una amistat que no se coneixia tant com podia semblar. És veritat, és l'amistat entre artistes possiblement menys coneguda fins ara, i jo dic sincerament, és una exposició que jo no tornaré a veure durant la meva vida. És una oportunitat única i que tothom gaudeixi d'aquesta gran oportunitat. Gràcies. Merci. Moltes gràcies.